Això de que Déu és mort és una frase que s'han apropiat els ateus de forma molt banal i molt barata. Al cap i a la fi, quan Nietzsche parla del el vell boig que baixa a la plaça i anuncia l'amor de Déu, l'amor de Déu parla de una pèrdua totalment de valors, una pèrdua del nord. Abans la societat, quan tenia, no sé, el cristianisme, en aquest cas a Occident, com a pal de paller, doncs se sabia què era bo, què era dolent, tothom tenia uns principis morals similars. Nietzsche parla ja de fer-te tu la teva pròpia moral i llavors això ja passes en territori desconegut. Amb la baixada de la religió o de la gent que creu en el cristianisme passen les dues coses, que la gent es sent perduda moralment i en sentit de la vida, no? I també és més difícil fer comunitat, perquè doncs, hi ha menys coses que ens uneixen.